El projecte Ecologic Hub Ebre és una acceleradora que hem creat per Terres de l'Ebre per aprofitar les oportunitats de transició ecològica i és un programa d'acceleració especialitzada que se centra en empreses d'emprenedoria verda, green tech i regenerativa, que és una eina d'acceleració d'aquesta transició ecològica perquè el nostre objectiu amb aquest programa és contribuir a la constitució d'empreses i a l'establiment d'empreses al territori amb aquest perfil, empreses circulars, empreses verdes i per tant també contribuir a la creació de llocs de feina que ens ajudin a consolidar, a treure i a retornar talent que pugui treballar amb aquestes empreses. Participem 3 entitats coorganitzadores, que som l'Associació Pandora Hub, la Fàbrica de la Transició, la cooperativa Fàbrica de la Transició i la Fundació Ensurecer. I també hi ha el cofinançament i la col·laboració, ens proporciona infraestructures i a vegades equip i coses així, 2 ajuntaments al territori, l'Ajuntament de Tivissa, que és on som ara, i l'Ajuntament de Prat de Comte. Tots són empreses que es dediquen a l'emprenedoria verda i tots són empreses que fan servir amb un alt component d'innovació i que tenen models de negoci escalables. Encara que tingui un impacte local, el que estan fent és escalable i transferible. Tots tenen un alt component d'innovació perquè fan tecnologia física, digital o amb la natura. Per exemple, hi ha un molí del Garrova, un projecte que està basat en una finca que hi ha a l'Ametlla de Mar i que volen crear el primer molí del Garrova de Catalunya. I després hi ha altres projectes molt més, diguem-ne, futuristes. Per exemple, hi ha unes noies que estan fent un producte, un material biomimètic que és capaç de produir electricitat amb l'aire a partir d'unes bactèries. I work for ROMI, which is a project that develops robotic solutions for small agricultural activities. We help in increasing diversity on the crops, which is very useful for regenerative practices, but we aim to develop a community of agriculturers that can use these tools. The robot can navigate in the farm autonomously, meaning that we can create a map of the farm and the robot can reach different places. This can help with various activities that we can imagine together, but for now we already developed the weeding tool, which goes around by detecting the plants with the camera. It avoids the crop and removes invasive species around the crops. The necessity to meet the real needs of farmers is what makes us believe that this is a platform not for any kind of agricultural competition, but for healthy competition with different, older methods, and we can actually improve the quality of the environment by taking care of our own land, because we're not just engineers, but we're farmers as well. The community is already embedding practitioners in the field, and I think that this synergy between an attention to the environment and the capabilities of science and research are definitely what brings us here. Me llamo Ethan Fry, yo estoy experto en blockchain, tengo compañías trabajando 6 años en la área. Estoy aquí como un trainer de tecnología descentralizada, explicar cómo se puede usar esos modelos de tokenomics, de tokens económicos del blockchain, y aplicarlo en área de regeneración. Hasta entonces estoy hablándolos de diseño, de en qué sentido qué áreas hay sentido buscar hacer tokens, hacerlo en el blockchain, que no falta en el blockchain, que hay sentido. El nostre objectiu és que en 5 anys intentar que mínim 30 d'aquestes empreses, tipus startup, s'estableixin al territori, facin alguna cosa al territori, encara que la seu estigui en un altre país, no? Que facin algun laboratori, que facin alguna col·laboració amb algun ajuntament o amb alguna gran empresa. Per què? Perquè sigui una miqueta el relleu quan es tanquin les nuclears, les petroquímiques que s'estan tancant, realment fer un relleu paulatí, però amb un model d'emprenedoria verda, circular, atractiva, sexy per gent jove. Enfoquem a ajudar-los a buscar clients, a ajudar a que els seus productes i serveis arrelin al territori.
Per tant, a grans empreses o ajuntaments que vulguin implementar aquesta tecnologia i que vulguin ser capdavanters o capdavanteres amb la transició a nivell de residus, amb producció d'energies renovables, amb gestió de l'aigua o amb mobilitat, doncs puguin fer-ho gràcies a fer prototips amb aquestes empreses o comprar el servei o els productes d'aquestes empreses. Són aquestes empreses que donen com molta esperança de que realment, a pesar de la situació que tenim climàtica, doncs gràcies a l'emprenedoria, la innovació i les tecnologies, tot això es pot posar al servei de reduir l'impacte climàtic, al contrari, sinó de regenerar. Llavors, el programa és una eina perquè aquest futur que volem, que és un futur més verd, més regeneratiu, es produeixi, i el nostre objectiu és que Terres de l'Ebre sigui capdavantera i sigui posicionada a nivell mundial com un hub, com un Silicon Valley de l'emprenedoria verda i regenerativa.